passo a presentar la primera dels intervinents, que és la doctora Immaculada Lorés, la qual m'és molt difícil de presentar perquè fa molts anys que es coneixem i això sempre complica més les coses. Podries dir moltes coses i fins i tot coses que es poden dir. Bé, la doctora Lorés, que actualment és degana de la Facultat de Lletres de la Universitat de Lleida, és, a més, membre del grup de recerca del qual també formo part jo, que és el grup de recerca Aspicta. Ella, fonamentalment, va fer els seus estudis a la Universitat de Barcelona, fonamentalment sobre arquitectura i escultura dels segles XI i XII. D'ella és l'única monografia sobre Sant Pere de Rodes, l'única que pugui tenir aquest nom, és a dir, com a veritable estudi del monument, apareguda el 2002. No està convidada aquí, no ha estat convidada aquí tant per aquesta vessant de recerca directa sobre l'obra, sobre els monuments, sinó per les seves col·laboracions amb diferents museus, sigui en la planificació de la part expositiva, sigui en la part d'elaboració de materials didàctics. En aquest sentit, ha participat o ha col·laborat amb el Museu Nacional d'Art de Catalunya, en la qual, a més, cert, va treballar com a conservadora en el Departament de Romànic, però ha treballat molt directament en una exposició molt recent, el Romànic i la Mediterrània. En el Museu d'Història de la Ciutat de Barcelona ha participat en tot un seguit de treballs referits a la important col·lecció d'escultura i lapidari que hi ha en aquell museu. En el Museu Monestir de Sant Cugat ha treballat en l'elaboració del projecte museogràfic i ha col·laborat amb el Museu d'Història de Catalunya en relació als monuments que gestiona aquest museu. Tot i que no ho ha incorporat, també, perquè això ja ho sé, també ha treballat en part dels materials de la primera museïtzació del que actualment és el Museu de Lleida, el Museu d'Art de Lleida, complicat museu, i també ha participat en diferents aspectes tant de difusió com d'intervenció de la Seu Vella de Lleida. Bé, doncs cedeixo la paraula. Moltes gràcies per haver-me convidat a l'IRCUM i al seu director a participar en aquesta taula rodona que forma part d'aquestes interessants jornades en les quals, bueno, en les quals et demanen un tipus de reflexió i de discurs que no és el que... Se'n va. Que no és el que estem acostumats els acadèmics, si diguéssim, a pensar, a elaborar, sinó que és un discurs molt més proper a la realitat i a vegades nosaltres no hi estem tan acostumats a enfrontar-nos amb la realitat del patrimoni i la seva relació, en realitat, en la seva relació amb el públic. No? I per tant, bueno, a mi m'han demanat una cosa que és infinita, que és una mica com es veuria des de la universitat o des d'algú que està a la universitat, una mica doncs, l'edat mitjana en els museus, o els museus i l'edat mitjana, una cosa així. No? Òbviament, necessàriament serà un discurs, diguem-ne, si voleu, esbiaixat o personal, en funció de les meves experiències i dels meus àmbits de treball i de les meves dèries, que cadascú té les seves, no? I en aquest sentit us demano excuses, però en fi, he optat per exposar la meva perspectiva i les meves preocupacions, entre altres coses, des d'una reflexió que potser no em ve tant des de la meva col·laboració, també, però no tant des de la meva col·laboració amb projectes museogràfics,
sinó des de la meva, potser, reflexió des del punt de vista d'haver de que imparteixo l'assignatura de museografia des de fa molts anys a la universitat, la qual cosa també és un contrapunt interessant. Lògicament, una part important del llegat de l'edat mitjana es troba als museus. I els museus, necessàriament entesos en sentit ampli. Els hem de veure així, almenys jo me'ls plantejo així. És a dir, en el sentit que ja queda recollit en la llei de museus de Catalunya i, per tant, subratllat una mica doncs, totes aquestes excepcions que pot tenir o que té des del punt de vista de la pròpia llei ja de l'any 90, vull dir el terme museu. Per tant, extesos a altres elements patrimonials que tradicionalment no s'anomenaven museus, però que actualment tenen necessàriament aquest tractament. Les col·leccions d'art medieval es formen ja directament en els museus o no, o hi acaben formant part, o bé esdevindran d'accés públic al llarg doncs, de tota una sèrie de dècades. I paral·lelament també els monuments es revaloritzen, es recuperen, es conserven, s'obren al públic, etc. Aquest és un procés que ha estat doncs, funcionant o ha estat fent-se al llarg doncs, de, podríem dir, la primera meitat, aproximadament al nostre país més o menys, fins a l'època de la guerra o una mica posterior a la guerra, és a dir, la primera meitat del segle XX. Tot això no passa, per tant, abans de 1850, i això n'hem de ser molt conscients. I sobretot al nostre país, sobretot passa a partir de 1900. Per tant, és un fenomen, tenint en compte que estem parlant de l'edat mitjana, molt contemporani i molt recent. I està molt lligat, evidentment, a fenòmens o a fets o a circumstàncies polític-culturals, com la Renaixença, com el naixement del nacionalisme polític, etc. Tindrà molt a veure amb la creació dels grans museus, primer els museus provincials, després els museus diocesans, Vic, Lleida com a primers, i després els museus públics, els museus de Barcelona i, per tant, el Museu d'Art de Catalunya, i després les seves derivacions quan tot plegat se'n va a Montjuïc, museu arqueològic, etc. Tot aquest devenir, tot aquest procés, evidentment condiciona les nostres actuals, i ha condicionat les nostres actuals possibilitats d'aproximació a l'època. Això d'una banda, és a dir, el fenomen de com l'edat mitjana arriba al museu o es conforma amb col·leccions. En cada entorn geogràfic o político-cultural és diferent i per tant s'ha d'analitzar en cada cas. Si fem un salt en el temps, podríem dir també que en els darrers 20 anys aproximadament, potser una mica més, hi ha hagut un salt qualitatiu molt important en el món dels museus, en el món general de la museografia. El museu ha canviat molt ràpidament, ha incorporat entre les seves funcions la difusió, el plantejar-se de ser un element dinamitzador de la societat, de configuració d'identitats, de contribució al desenvolupament en algunes societats, estic parlant en general. En definitiva, un major element, sovint un major element al territori, etc. És el que es coneix amb el nom de la nova museologia. I no em vull extendre en això, però en tot cas sí plantejar-ho, perquè crec que és un tema destacat. Això ha comportat, diguem-ne, com a elements tangibles, evidentment, un increment brutal de les exposicions temporals, és a dir, fa 25 anys, 30 anys, no hi havia tant, ni hi havia alguna, però no hi havia exposicions temporals, i ara, en canvi, l'oferta d'exposicions temporals és que no te l'acabes, no arribes a poder veure-ho tot. Per tant, en molt poc temps hi ha hagut un salt important. Fins i tot exposicions temporals fora del museu, és a dir, no és el museu l'únic que monopolitza aquest fenomen, en monuments, però en tota altra mena d'institucions. Un altre element que ha canviat radicalment és l'atenció al visitant, al públic,
ha esdevingut un element present, diguem-ne. No existia, s'ignorava, diguem-ne. S'obria la porta, se li cobrava una entrada, hi havia uns mínims serveis, però bàsicament es vigilava que no toquessin res, però bàsicament s'ignorava el públic per la mateixa manera de ser del museu. Exagero, però en canvi hi ha hagut també un salt qualitatiu destacadíssim en els àmbits d'acollida, tan destacat que ha comportat a vegades només aquest fet ha set motiu de replantejament del projecte arquitectònic d'un museu, perquè els àmbits d'acollida per al públic no existien pràcticament i eren absolutament necessaris, per tant s'han hagut d'endegar remodelacions de museus també per això, no, a vegades no només per això, sinó per atendre també això. Han sorgit els serveis d'educació que no existien, o existien d'una manera molt més. Ha sorgit el que serà el guiatge, l'elaboració de materials didàctics, els tallers pedagògics, etc, etc, etc. Tot això és un fenomen relativament recent. Un altre element tangible són les noves formes de museu. Les noves formes de museu van des dels ecomuseus, a la musealització de monuments, de jaciments, etc, de parcs industrials, de molt tipus de... Han sortit, s'han inventat, diguem-ne, entre cometes, nous tipus de museus. I al mateix temps han sortit noves temàtiques. Actualment hi ha museus de tot. De tot. Des de la xocolata fins a tot. Clar, això era impensable fa 20 anys. Per tant, hi ha hagut un canvi radical en el món dels museus. I també hi ha hagut un canvi en el món real, en el món de les exposicions, en el món de l'exposició, el que és l'exposició, tant les permanents com les temporals. Aquest és un altre símptoma clar, en la manera de presentar els objectes, perfectament identificats. S'ha passat doncs d'una disposició dels objectes un al costat de l'altre, amb unes certes agrupacions temàtiques, com o molt, identificats amb les seves etiquetes corresponents, a la creació de discursos, de continguts, en els quals s'integren aquests objectes. Per tant, diguem-ne que s'ha fet també un salt molt important, jo crec que ens en parlarà la Marina Miquel després, en temes de tècniques expositives, d'integració dels objectes doncs, en un discurs, en la creació de continguts, etc. El que jo em preocupa i em provoca des de fa temps o constato i no tinc solucions al respecte qui consti, per tant, no és que en aquest sentit hi ha molt bones experiències i en el terreny, diguem-ne, fins i tot doncs de temàtiques medievals, en el terreny doncs de la història, fins i tot de l'arqueologia, etc. I algunes de les exposicions del Museu d'Història de Catalunya en són un molt bon exemple. I en canvi, en els museus d'art, en les exposicions d'art, no s'ha avançat. Des del meu punt de vista, estem allà mateix. No s'ha avançat, més ben dit. Han millorat molt l'arquitectura, l'espai, el tractament de l'espai, la il·luminació, les mesures de conservació preventiva, cosa que aquestes peces exigeixen absolutament, les tècniques de presentació, l'accés a la informació, el guiatge, el posar a la disposició doncs, materials als visitants, tot això s'ha fet, però l'exposició no ha canviat respecte del que, des del meu punt de vista, dels museus del segle XIX. És a dir, és un fenomen curiós, però és l'únic cas en què els museus d'art aquí i a la immensa majoria de llocs, sempre hi ha alguna excepció, lògicament, però no s'han mogut d'allà, diguem-ne, són el mateix. Per què? És a dir, des dels primers museus, des de fa més de 100 anys, doncs els museus d'art en realitat no han canviat. Dic-me, és una cosa que, bueno, que per deformació professional, si voleu, em preocupa. Què ha passat? Bueno, el tipus de peces no exigeix grans construccions perquè elles mateixes són atractives. Per tant,
És clar, allò se durmieron en los laureles, perquè és clar, no cal, no? Els museus d'arqueologia que ensenyaven ceràmica i no sé què, clar, havien de muntar alguna cosa, perquè explicar alguna cosa, perquè servien tots aquells pots i olles, no? No sé. I llavors, bueno, ni que siguis es munten aquest tipus de mica d'escenografia, d'aquest els museus d'art res. És a dir, el que va intentar o el que va assajar, per entendre'ns allò, el que coneixem més a prop, doncs mossèn Godiol en el Museu Episcopal de Vic en els primers anys del segle XX, doncs se segueix fent. No ha canviat. Més ben il·luminat, tot, tot això sí, les tècniques de presentació, però aquest, bueno, el tipus de peça és atractiva per si mateixa i per tant no ha provocat una exigència de millora de la presentació, del discurs. Les mateixes peces doncs, tenen un atractiu estètic, les obres agraden, hi ha unes certes modes en el món, en determinats corrents artístics, estic parlant una mica en general, les obres agraden per si mateixes, la condició és que es vegin bé i que s'identifiquin, es datin, es posa la procedència i aquí s'acaba. Hi ha un contrast realment molt important entre això, entre els museus d'art, fins i tot els que s'estan realitzant ara i les exposicions d'art, i les exposicions d'altres menes, d'altre tipus, d'altres temes. Per tant, jo diria que els museus d'art tenen pendent absolutament una reflexió profunda, museogràfica, i a més tenen pendent l'atreviment de fer-la i de dur-la a la pràctica, cosa que és tot un repte, és molt complicat i és molt difícil. A veure, jo com a exemples il·lustratius dels que tinc més a prop, és a dir, del que m'era més còmode agafar les fotografies i tot això, i de coses molt recents. El Museu de Lleida és nou, està molt bé, està molt ben presentat, tothom parla molt bé, està molt bé. És un museu amb uns suports molt, molt, molt guais, amb una il·luminació molt xula, uns ambients doncs, clauscurs, interessants, etc. Però en acabat, les peces estan posades una al costat de l'altra, més o menys de manera cronològica. D'una manera més atractiva, si voleu, però són les peces posades una darrere l'altra. Ben endreçades, això sí. Val? I et trobes això, o sigui que no està malament, amb algun tipus d'intent de muntatge, d'organització, de com si diguéssim d'agrupació de peces que no anaven juntes, però de l'entorn de l'altar, per exemple, posades així, tancades amb un vidre, que és un dels pocs intents que hi ha, però que en realitat és el que va fer mossèn Godiol al Museu Episcopal de Vic a principis del segle XX, és a dir, no ha canviat els sistemes d'exposició. No? I no és una crítica, perquè això passa absolutament a tot arreu. I a mi, si m'encarreguessin el projecte museogràfic, Mare Déu Santíssima, vull dir que no sabria pas què fer. Les peces estan ben endreçades, ben posades, es veuen molt bé, estan totes restaurades, però algun panell explicatiu, amb text molt petit, i tal, Vull dir, per tot el museu, val? I tot això ho recomano que hi aneu, Vull dir, si no l'heu vist, que està molt bé. El mateix museu incorpora una planta d'història, que comença la prehistòria, que acaba i agafa tota l'època, doncs, de prehistòria i història antiga, etc. I on en el mateix museu s'hi utilitzen altres recursos museogràfics. En el mateix museu altres recursos museogràfics per, diguem-ne, per explicar doncs un sistema d'enterrament o, és a dir, que no s'estan, hi han moltes reproduccions, per exemple, és a dir, no s'exposen les peces una darrere l'altra en aquesta part, com en la d'art, i conviuen, una planta a dalt i una altra a baix, estan en el mateix edifici. Una altra cosa que més propera, que és l'exposició del romànic i la mediterrània. El que s'arriba, i en el que jo ja estava implicada, és a dir, que no... El que s'arriba a vegades a fer és dir,
diguem-ne, elaborar elements gràfics que permetin fer entendre com trossos i trossets doncs, procedeixen d'un mateix conjunt, en aquest cas la portada de Sant Pere de Rodes, però l'etiqueta de la peça està aquí i les peces s'exposen doncs, pel costat. Però aquí s'acaba, diguem-ne. Se segueixen exposant les peces, eh? Una al costat de l'altra. Bueno, jo insisteixo, s'han fet molts esforços, això sí, de difusió, de guiatge, d'audioguies, de petites publicacions, de catàlegs, els catàlegs clàssics, òbviament, d'activitats pedagògiques per a nens i adolescents, tot això sí que s'ha fet, aquest esforç s'ha fet. Ara bé, i el que serien la part més material de la museografia, de suports, tot això també s'ha avançat, també és moderna, però la construcció d'un discurs de continguts en relació a les obres que s'exposen i l'explicació d'aquest discurs i d'aquests continguts en un format expositiu, utilitzant diguem-ne, la museografia, això és absolutament inexistent pel que fa al que són les col·leccions artístiques. A més, aquest és un tema que em preocupa i per això el llenço. Jo, a veure, peces d'allò, de molt calatge, diguem-ne, de molta potència, com poden ser doncs, aquestes peces de la mestra de Cabestany, que realment un les ha vist i les ha tornat a veure, però que cada vegada que les veus t'impressionen i tal, no? Vull dir, la portada de Sant Pere de Rodes o el timpà de Cabestany. Jo crec que això, nosaltres sabem què és i sabem què representa i no sé què, i no sé quantes, però la gent no s'entera de res. Aquest és a mi és el que em preocupa. Jo crec que la gent, el públic en general, no se n'entera de res. És a dir, que tot l'esforç que s'ha fet en el terreny de la difusió no queda reflectit en l'exposició. Això és el que volia dir. I ho dic perquè en aquests darrers 20-30 anys, des del punt de vista sociocultural, jo crec que també han passat moltes coses, i que són especialment importants per a l'art de l'edat mitjana. En general per l'edat mitjana, però per l'art de l'edat mitjana han passat moltes coses, especialment la laïcització de la societat. Això ha portat a una pèrdua col·lectiva de coneixements, d'història sagrada i de la pràctica litúrgica. Aquest és un fet. La meva generació deu ser de les darreres en haver mamat tot això, els que vam encara anar a escola amb el franquisme i una mica així. I per tant, això és greu. Per què? Doncs perquè es perden les... Esclar, les generacions d'entre 30 i 40 anys, aproximadament en avall, més o menys, han començat o ja han perdut definitivament les claus d'interpretació de les històries, de les narracions, del que s'està explicant, dels personatges. Es desconeixen quins són els personatges, quines històries s'expliquen, i es desconeix del tot, sobretot, per a què servien aquelles obres i aquells objectes. És a dir, com que la seva funció, com que també es desconeix la pràctica litúrgica, ni que sigui la del segle XX o del segle XXI, algú quedava, alguna cosa tenia, doncs realment s'han perdut moltes claus d'interpretació. És a dir, jo, i això, clar, el contacte amb els estudiants i tot això, mica en mica, doncs, t'ho fa veure i t'enfrontes amb una paret que no saps realment, els que fem doncs, assignatures d'història de l'art, doncs, és molt complicat de trampejar i de resoldre. Jo posaria el mateix nivell que, jo crec que en aquests moments, aquestes temàtiques són exactament igual de desconegudes que les de la mitologia clàssica. És a dir, per a la gent jove de 30 anys en avall, estic convençuda que desconeixen exacte, cosa que per mi em sembla una cosa doncs, en fi, increïble, però en realitat és així. És a dir, és com la mitologia clàssica, que és absolutament desconeguda. Però, doncs en aquests moments això està a aquest nivell. Per tant, no se n'entenen de res, aquest és el tema.
o hi ha greus problemes per entrar en els discursos. A part que jo crec que també hi deu haver un cert problema estètic. L'edat mitjana no és fàcil, l'art medieval no és fàcil, l'art romànic no és fàcil, té modes, hi ha gent que li agrada, però sobretot gent més, jo crec que gent d'una certa edat, diguem-ne, en generacions més joves potser costa una mica més, no ho sé, tinc la impressió, però això ja són impressions, això ja és deixar-me anar, diguem-ne. I també crec que hi ha un problema de llenguatge, diguem-ne, de com anomenem les coses, de com anomenem, i per tant, en les etiquetes, en les guies, en les audioguies, en tot, l'altre dia ho parlàvem, no? Diguem-ne, com anomenem, esclar, això l'anomenem aparició de Crist ressuscitat dels apòstols. Bueno, doncs això li dius a un nano de 18-20 anys i, bueno, pues muy bien, no? O el d'allò de l'ascensió de la Mare de Déu o el cinturó de Sant Tomàs, bueno, en fi, el cinturó de la Verge i Sant Tomàs i no sé què, bueno, esclar, això, no? Bueno, per tant, clar, jo crec que o seguim pensant que, o decidint directament que, diguem-ne, que els museus d'art, de col·leccions d'història de l'art, diguem-ne, són voluntàriament minoritaris, oi? Són per una minoria, i per tant, o intentem buscar solucions. Aquest és un tema que a mi ja dic que em preocupa. Podríem introduir una altra faceta, i aquí, bueno, agraeixo a l'amiga Begoña Cayuela, que m'ha donat un cop de mal respecte. Un altre tema que, bueno, que passa desapercebut, però que cada vegada més, no el museu virtual, que bueno, aquest és un, diguem-ne, té molta literatura al darrere i tot això, sinó la virtualització dels museus. És a dir, tots els museus en les seves pàgines web ensenyen el museu, i per tant les seves col·leccions, a través d'internet. El tema és com es fa. Volen ensenyar, doncs, com una mostra, una petita mostra del museu a través d'internet. I això bueno, és més complicat del que sembla. Perquè, és clar, com s'organitza, com s'ensenya, com s'hi accedeix? Clar, la majoria de museus funcionen per èpoques, per sales, per l'ordre, diguem-ne, pam, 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 el Manac, per exemple, o potser d'altres maneres. Bueno, és a dir, que el visitant, és a dir, s'accedeix moltes vegades, sí, l'ordre que se segueix a l'ensenyar aquesta, diguem-ne, versió virtual del museu, respon al museu físic. No es pensa en que el que és el visitant no hi és allà. Diguem-ne, està amb un altre, pot estar a l'altre cap de món. Bueno, un exemple. I un exemple on s'introdueix un tema que és el tema del llenguatge. I aquí sí que és, per això m'ha interessat, perquè estàvem parlant d'això. No? No perquè hagi de ser l'únic ni molt menys, però vull dir, la web del Museu d'Art d'Indianàpolis hi ha una cosa interessant. I fan això, ensenyen, bueno, una petita mostra de les col·leccions via internet. No? Però com s'hi accedeix? Ah, doncs el que apareix a la pàgina web és un, aquí baix, el que seria un núvol d'etiquetes, tag cloud, un núvol d'etiquetes que, bueno, no m'hi cabien totes, per tant, està desplegades. Un núvol d'etiquetes en les quals un va buscant, és un museu d'art, és un museu d'art, un va buscant i hi ha, diguem-ne, mancances importants, perquè no hi ha ni edat mitjana, ni medieval, ni romànic, ni gòtic, ni paraules que, bueno, que els professionals, doncs, de l'art medieval, doncs, serien el més normal que haguessin de fer. No hi són, no hi són. I un, bueno, un clica, bueno, aquest sistema és que la paraula és, la lletra és més grossa si hi ha més coses a dins, és a dir, si el clicar allà hi ha una llista més grossa, és a dir, és proporcional la mida amb el que hi ha al darrere, val. Bueno, doncs, un clica una paraula d'aquestes, que poden ser autors o no sé què, però, o religió, bueno. I, bueno, i llavors, paraules com
art religiós, doncs hi ha tot un seguit d'obres, hi ha una tria d'obres que s'entén doncs, més o menys representativa. Però encara hi ha una altra cosa interessant, i és que, per exemple, en una obra com aquesta d'aquí, que és molt petita, allà es clica i surt la foto grossa i està bé la foto, que és un fragment de les pintures de Sant Baudeli de Berlanga, que és una petita església de la província de Sòria, doncs hi ha la seva explicació, hi ha una fitxa completa, però al final hi ha altres etiquetes que el visitant pot afegir. És a dir, el visitant és un element actiu en aquesta consulta i segons la seva percepció d'allò, introdueix allò, paraules clau, en realitat, per entendre'ns són paraules clau. Bueno, és una manera de dir-vos que tant el tema del llenguatge com el tema de l'art medieval en els museus a través de les webs és tot un altre món. Clar, introduir aquest tipus de coses en el museu és molt complicat, és molt més difícil. Vaig molt de pressa perquè m'estic passant. Val. Evidentment el museu exigeix que sigui una exposició per a tothom, per a públics diferents, amb nivells d'informació diferents. I aquí jo recentment n'he vist un i us el volia ensenyar. No és d'art, és d'arqueologia subaquàtica, és el Museu d'Arqueologia Subaquàtica de Cartagena, que és el museu en què me n'he donat que és possible fer això, és a dir, un museu per a tothom. Un museu on al costat d'elements interactius hi ha les típiques vitrines, és a dir, estem parlant d'arqueologia subaquàtica, on hi ha part d'edat mitjana també, on hi ha una quantitat de nivells d'informació i de quantitat d'informació brutal. O sigui, un pot aprendre el que vulgui, o s'ho pot passar bé. Bueno, vull dir que hi ha possibilitats. El projecte és de Boris Mica. En altres casos, la integració de les obres en un discurs històric és el que més ha donat de si. Les recents sales del Museu d'Història de la Ciutat de Barcelona doncs també n'és un bon exemple. Aquestes realitats, jo també les detecto, altres imatges d'allò. Aquestes altres realitats em sembla que són exactament iguals per als monuments. En els monuments està passant exactament el mateix, s'estan tractant com obres d'art. El monument s'etiqueta, s'hi posa una senyalització, unes guies, unes audioguies o unes guies de carn i ossos, un fulletó i espavil. I no te n'enteres de res. El visitant que va pel seu compte igualment no se n'entera de res. Tampoc hi ha hagut un esforç en els monuments d'acostament, d'explicació, de... Jo crec que Sant Cugat sí que ho van fer, no? Jo crec que sí que... Sant Cugat sí que és un... es va intentar fer, una mena de centre d'interpretació, no amb les peces que sobraven d'aquí i d'allà, sinó realment repensant d'explicar el monestir en totes les seves dimensions, des del punt de vista monumental, en totes les seves èpoques, a més, monumental, artístic i històric. És a dir, com a institució político, social i econòmica del seu temps. I aquí es va fer doncs, un museu en el monument on s'intenten explicar doncs, coses variades, tot tipus de coses. No, no m'hi estenc. L'altra cosa que volia apuntar, i amb això acabo, és la que em preocupa, és que des de la universitat i des del museu, jo crec que també hi ha una desconnexió, hi ha un desconeixement, diguem-ne, cadascú viu la seva vida i la desconnexió és, de manera, diguem-ne, quotidiana, és lo habitual. És a dir, la recerca no és un element omnipresent, constant en el museu, no vol dir que no hi sigui, I no perquè s'hagi de fer necessàriament des del museu, que els museus tenen molta feina i a vegades poc personal, però la desconnexió amb qui fa la recerca és total. Només es dona puntualment, és a dir, hi ha un problema estructural
molt clar que fa que es perdin energies, es perdin sinergies possibles, que els museus no estiguin al dia i que les responsabilitats són absolutament compartides, perquè la universitat a vegades no és capaç de respondre al que se li demana, perquè des de la universitat abunda un cert individualisme o un cert o molt individualisme, i des del museu doncs, a vegades hi ha un cert recel també respecte a la universitat. Bueno, són coses que... Hi ha una descoordinació també des del que són els responsables de les administracions, els responsables de recerca d'una banda i els executors de la recerca i d'altra banda els conservadors de patrimoni, els museus, etc. Què passa? Hi ha aquest perill, no? Diguem-ne, els museus a vegades no estan al dia, no aprofiten, no hi ha un aprofitament de la recerca que ja està feta a vegades, no? I sobretot quan s'intervenen monuments, això a vegades esdevé ja més perillós, perquè quan s'apliquen, diguem-ne, supòsits en la restauració de monuments, doncs, des d'un cert desconeixement de les coses, doncs a vegades això és perillós. I bueno, jo, un altre tema que em preocupa doncs, és el tipus d'intervencions que s'ha estat fent a la Vall d'Avui, en les esglésies romàniques de la Vall d'Avui, amb l'elaboració de còpies, no? Des del davallament de Rit la Vall, col·locat a l'església, en un lloc on és gairebé impossible que hi fos, com a mínim tot l'any, potser hi era una setmana a l'any, però tot l'any segur que no, però allà està, perquè així s'entén millor. Bueno, o la coexistència de còpies de no sé quan a Sant Climent amb les pintures originals, diguem-ne, ara veure què es fa amb això, diguem-ne, això, Déu-n'hi-do, o directament agafar i pintar i col·locar la pintura en les esglésies, diguem-ne, fer-ne còpies del que són els originals que estan en un altre lloc, desinformació, com a mínim, és a dir, amb manca d'informació volguda. És a dir, i el visitant acaba sortint d'aquí pensant que ha vist les pintures de Sant Joan d'Avui. I a més a més, sense haver aprofitat la recerca executada per una altra banda i cometent alguns errors importants a l'hora de col·locar doncs, escenes en el que és l'edifici. I això ja està fet, diguem-ne. Això ja està fet. Clar, llavors, i no s'explica res, eh? Aquí no s'explica absolutament res. Bueno, en fi, és un altre intent de musealització d'un monument amb un recurs que és la realització de còpies amb els perills clars derivats d'aquesta desconnexió entre el que és la recerca i la universitat i els responsables de conservació de patrimoni. Bueno, i aquí una mica, doncs, amb aquesta presentació de quatre coses acabo la meva intervenció. Gràcies.